Bé, bona tarda a tothom, un cop més amb aquesta darrera conferència d'aquestes terceres jornades de recreació històrica del Camp de Tarragona i sobretot del meu poble dels Pallaresos. En primer lloc, dir-vos que, com és habitual a les jornades, jo us dono la benvinguda, però després el nostre company i estimat amic, en Josep Maria Boqueras, és qui fa la presentació dels ponents. Avui, per desgràcia, no podrà ser així, perquè fa dos dies en Josep Maria va tindre un problema de salut molt important i, per desgràcia, avui està greu a l'hospital, que tindrà un vessament cerebral. Vale? Llavors, ho farem com sempre, la benvinguda a tots, agrair-vos la vostra presència, maleir l'existència del futbol, perquè per primer cop avui ens coincideix, i no ho sabíem, de que està jugant el Barça ja, i això ha sigut un cop baix, però no teníem el calendari de Champions. Però bueno, crec que serà la primera vegada en la història d'aquestes jornades i les conferències, crec que serà el dia amb menys públic. Demano disculpes a tots els ponents perquè és la primera vegada que es passa. Tenim la gran sort de que fem ple, com aquell que diu, cada dimecres, però bueno, la Champions és així. Vale? Per tant, repeteixo, benvinguts, moltes gràcies i donaré la paraula a en Manel Margalef, el director del Museu d'Art Modern de Tarragona, que ell serà qui farà la presentació dels ponents. Moltes gràcies. Manel. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies a l'Ajuntament dels Pallaresos. Estic content i agraït a l'iniciativa que estan donant a terme ja en aquesta tercera edició, defensant aquest gran artista i aquest arquitecte que realment ens sorprèn cada vegada que ens apropem amb ell i que en cada visita o en cada trobada reconeixem en ell d'alguna manera un geni inquiet i una persona, em sembla a mi, loable a tots els nivells i sobretot a nivell artístic. Un arquitecte que segurament ha anat més enllà de la pròpia arquitectura, i ara en parlarem. Vull agrair també moltíssim a Àngels Creus, que ha tingut la confiança de tenir-me en compte per presentar avui aquestes conferències, i també en tot moment, la disposició que ha tingut el senyor Tijol aquesta tarda, la visita que ha pogut fer, l'atent i el caliu que ens ha pogut donar i transmetre el que és la història del seu pare, i com no també Isabel Miró, que vaig conèixer fa un temps, amb les iniciatives del museu, que sempre estem intentant remenar i encaixar projectes, i en el tema del tapís de Miró de la Creu Roja vam tenir la sort de poder-la conèixer. Ha estat també molt amable en ensenyar-nos aquesta tarda a Cal Andreu i poder també disfrutar-hi d'aquest gran patrimoni que teniu en aquesta terra. Ara ens queda parlar dels dos arquitectes. Primer que tot, voldria disculpar en el cas de la jornada Domènec versus Jijol. Evidentment és molt fàcil entendre que tenim dos ponents en dues postures molt ben situades dintre del paràmetre que avui presentem. I en primer cas, com deia, disculpar Lluís Domènec Girbau, besnet de l'arquitecte que no ha pogut assistir, i en aquest cas presentem a l'arquitecte Sander Laudy, és holandès, nascut a Amsterdam, col·labora des del 2000 amb Roser Amador i Lluís Domènec amb el despatx de 01 d'Arquitectes, aquest propi despatx, el qual és soci. I podem destacar també, a part del seu treball en l'estudi i la recerca de la vida i la història del Jijol, podem destacar la seva faceta acadèmica en el que és els estudis de formació de les escoles d'Eina, la Universitat Autònoma de Barcelona, o l'Escola Tècnica Superior, la UPT, de Barcelona. També presentar a
Isabel Zaragoza, en este cas disculpant també la presència del seu company de càtedra, els professors estan dins la càtedra del doctor a la UPC, el Joan Mercader. La Isabel és doctora arquitecta i professora agregada Serra Hunter del Departament de Representació Arquitectònica de la Universitat Politècnica de Catalunya del 2023, on anteriorment va ocupar el càrrec de lectora. Des del 2022 és directora de la càtedra de Jujol de la UPC, fundada pel doctor Joan Mercader Ruelles. Ha realitzat una estada de recerca postdoctoral en la Harvard University i és coordinadora i professora d'assignatures de grau de màster en l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona, en les que destaca Josep Maria Jujol, Arquitectura Sostenible i Art Reciclat. Avui ens situem dins del context del modernisme, evidentment un període importantíssim en el que ha estat la seva empremta a Catalunya, i segurament és obvi que quan parlem de modernisme sabem que ens falta un arquitecte que avui no hi és aquí a la ponència, però que segurament estem parlant del moment més esplendorós amb les figures rellevants i claus per entendre tot aquest canvi, diríem, de segle i sobretot aquesta nova mirada de l'arquitectura des del punt de vista de l'autoria de l'obra i sobretot des del punt de vista del treball de recerca i investigació a partir d'altres mitjans i altres disciplines vinculades a les arts, diríem, als tallers artístics, a les arts plàstiques, arts menors, com podien ser els vitralls, el ferro, la ceràmica, etc. És a dir, tots aquells arguments que giren al voltant de tota aquesta època. És obvi que parlar de Jujol i parlar de Lluís Domènech i Muntaner comporta dues actituds molt diferents, i suposo que per això esta taula que els confronta, sinó que els explica, no? Perquè si bé tots dos, ens ho diria avui esta tarda el senyor Jujol, tots dos són professors, un era director de l'Escola d'Arquitectura, l'altre va ser alumne, és a dir, tots viuen i capten totes aquestes tendències que arriben d'Europa sobre el modernisme, però sobre el jutge en estil i altres moments que estaven passant. És a dir, tots tenen com les mateixes influències, però tots acaben d'alguna manera explicant la seva mirada, la seva visió de la realitat des d'un caràcter molt propi, des d'una autonomia molt pròpia. L'obra adquirix, diríem, personalitat a partir de les maneres de treballar, dels mecanismes que s'utilitzen i com renoven o revisen, segurament, diríem, tots aquests processos que venen determinats, com deia al principi, per un canvi d'època i per un nou estil que està arrencant molt fort i que vol canviar des de molta part de les estructures. Si bé l'enfocament de Lluís Domènech i Muntaner potser el podríem considerar més acadèmic, l'èmfasis que té en la funcionalitat i la bellesa arquitectònica, jugant en uns edificis molt més simètriques, conceptualitzant molt més els espais en quant a les necessitats funcionals i sobretot el que és l'aportació dels espais públics, amb una combinació d'elements gòtics, modernistes, de detalls decoratius que pràcticament tots comparteixen, com el maó, la ceràmica, els mosaics de ceràmica, elements de ferro forjat, vitralls, etc. En Jujol trobem un personatge que s'allunya, diríem, de tota aquesta intencionalitat i que trenca realment en tota aquesta estructura prèviament comentada. No? És un estil molt més lliure, un dinamisme molt més accentuat, s'entrega directament a l'acció, al rastre, és a dir, tot el que ell d'alguna manera dibuixa l'espai acaba sent testimoni d'una empremta, d'una intencionalitat. Jo crec que aquest concepte és molt interessant i potser parlarem al final per el que suposa d'alguna manera l'acció directa sobre el material, sobre la construcció, sobre l'arquitectura, quasi l'estructura. L'estructura és asimètrica, la profusió de detalls ornamentals és única perquè quasi bé la fa única a ell, no abusa de lo que és el recurs de la de seriar el dibuix, de repetir el dibuix, sinó que segurament trenca molt en molts d'aquests cànons. I sobretot aquesta idea d'interpel·lar l'entorn, no? de confondre o d'ampliar totes aquestes estructures arquitectòniques que busquen confondre's amb l'entorn del paisatge, amb l'entorn de l'espai en què conviu, etc. En això només volem fer aquesta petita per a que després, a partir d'aquestes dues visions
prisma poguéssim, si més no, parlar d'aspectes que poden dir en comú. Moltes gràcies. Donem la paraula, doncs, a Sander. Comences tu. Si parlo sense micròfon, ho sentiu? Sí. Si no, diu l'alcalde. Una mica més així, sí. Prefereixo fer-ho sense micròfon. En una conferència que va escriure Lluís Domènec Guirbau, m'ho ha passat quan a vegades ell es refereix a ell mateix, el jo, que jo llegeixo és Lluís. En part del seu bisavi no és el meu. Jujol és una persona enigmàtica, un personatge intel·ligent, culte, divertit i irònic. Contradictori, radical, de poques paraules, amb sentit lúdic i col·laborador. Li agrada treballar amb altres persones, aprendre, però ser lliure quan vol expressar idees. Llegeix la natura com a llenguatge, poèticament, però és rigorosament addicte a la tècnica, als invents, als elements industrials, fins i tot al rebuig i resultat dels processos industrials. Té una facilitat pel dibuix, la mà se li va i el color és un element estructural i simbòlic. Vol atrapar i integrar el momentani, sense perdurabilitat. L'efímer s'imposa sobre la construcció i la història. Un col·lage de prestacions sobre Jujol posa de diversos autors que consideren que formen un cos coherent. Deixo aquesta imatge, Domènec i Muntaner, Jujol, i floten allà per sobre, Violet Leduc, referent europeu de molts modernistes, i Antoni Gaudí, també sempre present. Alguna vegada hem manifestat un desacord amb la definició de modernisme arquitectònic, com aquell com compacte i unitari, definició conceptual que comprèn diverses generacions d'arquitectes lligades per un content llenguatge ornamental i un conreu intencionat de les arts aplicades a artesanals molt elaborades. Diguem que aquesta definició s'aplica des de l'època d'Elies Rogent i Lluís Domènec, encara graduats a l'Escola de Madrid, als anys 70 del segle XIX, fins a uns singulars i darrers representants com C. Martinell, M. Zayrac i sobretot Josep Maria Jujol, que arriba als anys 40 del segle XIX. La caracterització unitària que es fa pot venir justificada pel contrast amb una fase anterior definida per un neoclassicisme acadèmic i per una de posterior clarament ausentista, encara que de poca durada. Un altre motiu que indueix a l'esmentada generalització del concepte de modernisme arquitectònic és la diversitat de tipologies constructives i d'objectes que ha suportat el modernisme com deia, des de palaus, mercats i teatres, fins a farmàcies, fleques i quioscos, a marge d'infinits objectes d'ús quotidià. No comparteixo aquesta operació d'adjudicar una etiqueta única, la del modernisme, a partir només d'un únic paràmetre vagament formal, oblidant la resta de circumstàncies ideològiques, culturals, geogràfiques, tipològiques, ambientals i purament personals que afecten els pretensos integrants i que es diferencien entre els uns dels altres, element enriquidor, encara que pugui semblar al contrari, del panorama de l'arquitectura catalana en el pas del segle XIX al XX. Per acabar d'arribar, l'exaltació d'Antoni Gaudí com a geni aïllat ha contribuït encara més a reclamar la resta d'arquitectes a un àmbit unitari. En canvi, sí que soc partidari de trobar relacions més complexes entre alguns dels arquitectes modernistes, cosa que amplia en profunditat la comprensió d'un fenomen tan singularment català. Potser en aquest terreny ja ha estat estudiat com determinats conceptes enunciats per Gaudí respecte a les estructures no adintriades, desenvolupant bàsicament arcs i voltes parabòliques o similars, quan influïen arquitectes com Rubió i Berenguer, César Martinell i Valéry, tot creant una certa escola gaudiniana. Ara voldria assenyalar les pretenses relacions acadèmiques entre professor i deixeble, relacions de treball professionals, d'afinitat per conviar la història heràldica i d'altres que lliguen Lluís Domènec i Muntaner amb Josep Maria Jujol i Giver. El nucli central i conceptual que em permet establir aquesta relació
se situa al voltant del concepte d'eclecticisme, valorat aquí no sols com una manera d'entendre i qualificar un determinat llenguatge arquitectònic, sinó com una manera de pensar que ajudaria a explicar aquesta relació entre els dos arquitectes. La meva tesi és que Jujó, atendre Xerple primer i Copé a Domènec en l'exercici professional després, porta al límit una idea d'eclecticisme ja formulada i practicada per Domènec, en el sentit d'accentuar el potencial irònicament crític que aquell inclou en alguna obra. Es pot dir Jujó també disminuir la capacitat retòrica del seu eclecticisme, més interessat a captar l'accident momentani, assenyalant la perdurabilitat de les coses, de manera que l'efímer s'imposi sobre la construcció i la història, disciplines encara molt respectades per Domènec. Al meu entendre, Jujó d'Espia porta al límit una manera de treballar que deriva tant dels exercicis d'escola realitzats en Domènec com d'unes relacions en temes professionals que el vinculen al seu professor. Cal constatar que la diferència d'edat i de formació entre els dos permet visualitzar clarament i entendre aquest desplaçament cultural, ideològic i arquitectònic que es produeix de l'una a l'altra, tot i conservant unes línies de continuïtat. Una característica que definiria expressament seria el pas d'un pensament filosòfic optimista, positivista, al qual és més proclit Domènec, a un pessimista irònic que defineix millor Jujó, tant en termes vitals com d'actitud en el disseny. Crec en l'existència d'una línia cultural metodològica, no estilística, que lliga als pressupòsits teòrics, en busca d'una arquitectura nacional, història general de l'art, i els ensenyaments a l'escola i a l'Institut de Recerca de Lluís Domènec i Montaner amb una sèrie d'arquitectes com Antoni Maria Gallissà, Josep Fondigumà i, finalment, el mateix Josep Maria Jujó, que completarà aquesta línia. Però, per acabar de construir la relació Domènec-Jujó, cal allargar la presència transversal d'altres arquitectes i tendències, estructura la base de la qual estaria ocupada pels antecessors Elias Rogent i Joan Martorell, del nucli dur de Lluís Domènec i Antoni Gaudí, seguit dels ja anomenats Gallissà, Fondigumà i Jujó. En resum, per avançar la meva hipòtesi, situo a Jujó com a xarxa fonamental entre Domènec i Gaudí. Una escola petita no és una petita escola. Un fet històric singular, la creació de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona a l'any 1875, dona un caràcter especial a la branca de la qual parlo. El fet que el primer personatge a analitzar Elias Rogent ho sigui precisament per la seva comissió de fundador i primer director de l'escola i, a més, perquè amb els seus estudis a l'Escola de Madrid va incorporar un corpus teòric que va saber transmetre als primers estudiants de Barcelona. Al marge de l'obra constituïda, segons l'eclèctic Mund Bogenstein, Rogent va sintetitzar algunes de les idees contingudes en l'obra de Francesco Milizia, Principi d'Arquitectura Civil, que introdueix un nou caràcter tímidament romàntic en l'aproximació de l'arquitectura, la valoració de la diversitat cultural dels pobles, que l'arquitectura hagi de ser expressiva i adaptada a les necessitats humanes i que el gòtic és el més sublim de l'arquitectura clàssica, ja que és una imitació més perfecta de la natura segons la racionalitat estructural proclamada per Violet de Duc, són conceptes que afavoriran el naixement d'eclecticisme. Aquestes idees introduïdes per Rogent a l'escola signifiquen una revolució respecte a la tradició neoclàssica que havia estudiat a la Llotja i després a Madrid. Quan l'any 1875 Lluís Domènec arriba a fer el professor interí, veure aquestes idees, les quals ja va entreveure a l'Escola Brasileira de la mare Rodríguez Ayuso. Domènec, com Vilaseca, són nous graduats que s'afegiran a la vella guàrdia dels mestres d'obres per inaugurar una etapa definitiva de l'Escola Barcelona. Rogent va veure en Domènec l'ajudat ideal en la construcció de l'estructura acadèmica i física de la nova escola i el va anomenar vicesecretari, a més d'encarregar-li noves assignatures tècniques que qualificaran el futur de la carrera d'arquitecte. Rogent no sols és valedor de Domènec a l'escola, sinó que el nomena membre destacat de l'equip per construir els edificis de l'exposició de 1888. Precisament la diferència d'edat entre l'un i l'altre dona robustesa a la relació. Rogent acompanyarà Domènec en l'evolució de l'escola
en la creació dels laboratoris de materials i fotogràfic, del Museu Artístic i en la gradual reforma dels plans d'ensenyament. No hi havia gaires dubtes respecte a qui succeiria urgent després de la seva jubilació, una continuïtat que assegurava un any. Fins i tot en el punt que ara ens interessa subratllar la importància pedagògica dels exercicis de Diego per als seus estudiants i la transcendental tasca que això suposa per a la recuperació del patrimoni arquitectònic català. A l'any 1884 es produeix el primer viatge de l'escola al monestir de Poblet, després que Rogent i Domènec haguessin publicat els seus treballs sobre el monestir de Sant Cugat. Havien començat les excursions de l'escola que tantes conseqüències tindrien en la vida acadèmica i personal de Domènec. Vull enfatitzar la importància que té el fet intel·lectual manual de la còpia d'edificis fet no gaire estudiat en les modernes escoles d'arquitectura. Josep Maria Julló ingressa a aquesta escola l'any 1897, després de passar, primer, pel curs de la Facultat de Ciències. Josep Julló és molt bon estudiant i quan l'any 1901 inicia la carrera com a primer militar, ja té una bona reputació entre els professorats. Dos anys abans, Domènec s'ha fet càrrec de l'assignatura de composició d'edificis i de les projectes de segon i tercer curs, és a dir, les bàsiques de la carrera. Jusó rep de Domènec les lliçons tan teòriques com pràctiques, entre les quals el dibuix la rosassa de la façana oriental de la catedral de Notre Dame i pren contacte amb Violet de Lluc, el model de Domènec. Aquesta experiència agradarà profundament en Jusó, i quan ja és professor, la restitució de la rosassa de l'església del Pi, proposada per ell, serà un exercici cabdal a l'Escola de Barcelona, penjada als replans d'aquesta i contemplada amb admiració per tots els que van passar per aquell centre. El tarannà decidit i aplicat a Jusó es demostra en anar a treballar aquest primer any d'estudiant amb el jove arquitecte Antoni Maria Gallissà, que ha treballat amb Domènec durant l'exposició i, posteriorment, havia estat la seva mà dreta en l'anomenat taller del castell dels Tres Pedrons. Amb Gaïssà, Jusó s'inté molt bé, i la seva intervenció es nota en el projecte d'enllumenat del carrer Ferran i en la casa que Gaïssà construeix al carrer de València, però la prematura mort d'aquest interromp la feliç col·laboració. Domènec publica un article necrològic dedicat a Gaïssà a la revista Arquitectura i Construcció. Jusó no defalleix i decideix treballar amb Josep Font i Gomà, arquitecte, també col·laborador de Domènec, dedicat a la recerca d'arts aplicades a l'arquitectura, singularment la ceràmica. L'any 1905, mentre Jusó s'espavila com a estudiant en pràctiques, Domènec i Montaner, president de l'Ateneu Barcelonès, gestiona l'adquisició del Palau Savasola, al carrer de la Canuda, com a nova seu de l'Ateneu. I nomena Font i Gomà arquitecte de l'obra, recomanant-li per carta que prengui un arquitecte auxiliar a fer l'obra. Aquest serà Josep Maria Jusó, qui s'hi dedica plenament i obté bons resultats, sobretot a la biblioteca, que coneixem actualment. Domènec continua present en la vida professional de Jusó, brindant-li estímuls que el jove recull positivament. L'any 1906, a punt d'acabar els seus estudis d'arquitectura, Jusó, seguint la seva conducta de treballar amb arquitectes de més experiència i de més possibilitats econòmiques, va trobar Antoni Gaudí, 27 anys més gran, el qual en aquell moment estava arribant al cenit de la seva carrera. Havia edificat la façana de naixement de la Sagrada Família i la Casa Calvet i iniciava els projectes de la Casa Major i de la Pedrera. Jusó tindrà una intervenció notable, sobretot dotant de textura i colors, façanes i sostres, i forjant elements escultòrics de ferro. Tot això sota la mirada complaguda de Gaudí. La sala hipòstila de Parkway té valuosos testimonis de la seva intervenció. En les situacions precedents es reflecteix el caràcter literari de Jusó. Ell no pretén la titularitat de cap obra ni el reconeixement de l'autoria, situació de la qual s'han aprofitat injustament alguns exigències mitòlics, però en l'arquitecte de Reus veu un ideal superior per poder fer ell el que li agrada, treballar en l'arquitectura de manera intel·ligent, sensible, humil i cohesiva. Arribem a l'any 1908,
quan Gaudí s'ha concentrat obsessivament en l'obra de la Sagrada Família i per aquest raó traspassa a Jujó la reforma del teatre del Patronat Obrer de Tarragona. En aquestes circumstàncies s'esdevé un fet bastant extraordinari, significatiu per a la tesi d'aquest escrit. El 17 de juliol de 1908, un reanimat Domènec, després de les bifurgues polítiques de l'any 1904 amb la Lliga, viatja a Tarragona per assistir a l'exhumació demanada per ell de les restes del rei Jaume I, per als quals ha de construir una nova tomba a la catedral. No podem saber la complexitat de pensaments que devien passar pel cap de Domènec, de tipus històric, polític, arquitectònic o ornamental. Però es va prendre tan seriosament l'encàrrec i l'operació d'exhumació que ho va explicar en un article a La Vanguardia. Reprodueixo el fragment que interessa, encara que tot el text és una mostra reveladora del tarannà obert de Domènec. Entro parell. Al costat, enfilats en la càvia, s'aboquen tres o quatre persones, se treuen els mocadors i aixuguen amb cuidadors aspecte els grans de la una de la caixa. Me giro al de més a poc i me trobo amb un jove, l'exemple meu, que no sé d'on ha sortit. És en Jujó, ajudant d'en Gaudí en una obra de Tarragona. Ha acudit a la emoció de l'espectacle. L'aparició sorprenent de Jujó només es pot entendre per aquella barreja de curiositat per la història, per les implicacions polítiques i per la ficció que Domènec s'havia transmet als seus projectes. Pot ser mestre i deixeble que es canviaven una intimidada com ells. Sencells. No acaba aquí la poc coneguda relació de Domènec amb Jujó. El catedràtic segueix amb la seva tasca d'ensenyar projectes basats en els viatges que descobreixen. Ara, l'any 1909, Domènec es fixa l'objectiu de portar els seus alumnes a visitar l'estrany monument ruïnós de Sencelles, o de Tarragona. Jujó, en aquests dies sense gaire feina professional i desitjós de seguir vinculat a l'escola, es va titular l'any abans, és nomenat professor itinerí ajudant a Domènec i Montaner. A l'arxiu històric del COA es conserva el material de l'excursió a Sencelles, juliol de 1909, i que Domènec detalla de poc i a mà els intentats. Els professors titulars eren ell mateix i per ell la seva, els alumnes Gardeer, Vilaseca, Domènec Manzana, Fernández Díaz y Carazo, Bordàs, Llopart, Puiggairal, Tarragó i Bona. El material recollit s'elaborava a l'escola i es dibuixava sobre grans làmines de paper canso, sota la tutela directa dels professors interins, Domènec Roura i Josep Maria Jujó. Amb aquest interessant material, fruit de la recerca i del relleu efectuat, s'edita un llibre titulat Sencelles, Baptistera i Cel Memòria de la Primitiva Església Metropolitana de Tarragona, publicat pòstumament per fill del petit de l'arquitecte Félix Domènec Roura a l'any 1931. Tornem al material dibuixant. A més dels copis de les plantes i seccions de les dues grans voltes que formen el monument, hi ha 13 làmines pintades a l'aquarela que reprodueixen els fragments dels mosaics d'aquelles voltes, signats pels alumnes ressenyats més amunt. Ara bé, també es coneixen altres treballs dibuixats per aquests futurs arquitectes i tots tenen la seva pròpia personalitat. En canvi, les làmines Carlson acorralades tenen un curiós estil unitari. No crec que m'equivoqui si dic que Jujó hi va intervenir de forma substancial. Els dibuixos de Sencelles són ben especials. Ho veiem tu dir, el valor del fragment s'exagera deixant el retallat dibuix flotant sobre el blanc. I així pren una inquietant identitat nova. L'aquarel·lat és de gran valentia i imaginació, supera el valor de la pura dada i assoleix un nivell de creació artística. No tinc proves que l'autor d'aquestes aquarel·les fos Jujó, però la similitud amb els fragments pintats d'altres obres que figuren a la Fundació Jujó permet suposar-ho. El treball fet a Sencelles no va tenir gaire difusió, donat que l'edició era limitada. Però, tal com demostra la publicació,
La recerca tenia una gran qualitat científica i l'aportació objectiva i interpretativa dels dibuixos és important. És interessant la recollida de dades de la cúpula, dels mosaics i la seva posterior versió en net publicada on els ressorts, on els tres sectors d'aquella cúpula corresponen a una lògica d'abatiment geomètric i a la iconografia representada. L'any 1910, Jujó intervé a la catedral de Palma per invitació de Gaudí. En les pintures del cor desenvolupa una tècnica que té la similitud en la pigmentació i gamma de colors, així com en els degradats d'aquests, té semblant amb les aquarel·les de Sencelles. L'irrefrenable sentit creatiu de Jujó dona lloc a la paradoxa de llibertat total i intimisme de lluit. El seu capteniment farà que no s'embarqui definitivament en la nau del gaudinisme, però el seu pas i contacte, tant amb Gaudí com amb Domènec, tenen la qualitat indescriptible que a vegades tenen les coses efímeres. L'actor americà John Malkovich, un personatge molt interessant intel·lectualment, ha manifestat repetides vegades la seva admiració per Jujó en el context de l'art en general, com a manifestació de llibertat d'esperit. I no era, en un punto, l'eclecticisme practicat per Domènec i Jujó un exercici de llibertat. Un altre testimoni a tenir en compte és el de Joan Brossa. El poeta dedica una obra a Domènec i una altra a Jujó. El primer li dedica un llarg homenatge poètic en el celebre número de Quadernos d'Arquitectura del 1963, text amb referències constants al món medieval transformat per l'arquitecte de Domènec. La Sextina, dedicada a Jujó, més actual, conté les referències als materials pobres emprats per l'arquitecte, els quals transforma en objectes singulars i el qualifica com a precursor del Dadà. Malgrat les diferències, els situa tots dos al seu altar particular. És una dada significativa en la relació al present treball. L'episodi de Sencelles pretén exemplificar de quina manera Jujó se sentia implicat en la fórmula pedagògica del Domènec, sense que això signifiqués dependència o influència en les obres de l'un de l'altre. Més aviat té a veure amb la relació entre el rigor conceptual i la llibertat i liberalitat amb què els dos arquitectes entenien la història i la pràctica de l'arquitectura, a partir del cor de l'abundància de l'era l'eclecticisme. En l'època en què es va relacionar Jujó i Domènec, té el seu dibuix a tinta que Jujó va regalar a Domènec. En un petit paper a canso, Jujó dibuixa una cantonera d'una muralla de la selva del Camp, un poble prop a Tarragona, segons la dedicatòria escrita al seu inconfusible traç, amb el qual també signa. És llàstima que no hi figura la data del dibuix conservat a l'arxiu d'Omen. A partir de l'any 1911, les coincidències entre els dos arquitectes disminueixen, si més no, perquè tots dos es concentren en l'exercici professional. Jujó rep aquest any encara la Portica i el Taller Manyà, i Domènec inicia la darrera etapa de la vida activa amb els projectes de la Via Laietana i l'Hospital de Sant Pau. Tanmateix, sí que es devien veure a l'Escola d'Arquitectura on Domènec exerceix la direcció i les càtedres més significatives i Jujó, primer com a interí i després com a professor numerari, imparteix flora i fauna i detalls arquitectònics. El seu tarannà abans de la Guerra Civil és molt diferent del després. Aquest li va malmetre la salut i li va fer perdre l'esperança en els homes, com la guerra europea l'havia fet perdre a Domènec i Montaner. Just abans del conflicte armat, el meu pare, Lluís Domènec Torres, el va tenir com a professor i explicava els instants excepcionals en els quals Jujó era un cabal de coneixements, al mateix temps que dibuixava sobre la pissarra, una làmina, un tros de paper que algun estudiant conservava posteriorment. Una darrera coincidència, totalment fortuita, es va produir a l'any 1923. Domènec mor aquell any, en plena dictadura de Primo de Rivera, i és enterrat discretament al cimiteri de Sant Gervasi. Mentrestant, a l'Eixample, Jujó construeix la Casa Planells a la Diagonal de Barcelona.
edifici d'habitatges amb una certa complexitat interna que es mostra a l'exterior en la volumetria articulada. L'arquitecte havia dibuixat una primera perspectiva en la qual els volums presentaven els habituals recursos ornamentals jugoligans, però, en vista de la marca de mitjans econòmics, Pujol decideix, sense immutar-se, convertir la casa en un primer exemple d'expressionisme d'habitant, demostrant una vegada més el seu virtuosisme eclèctic. El plano que l'arquitecte va dibuixar, conservat a l'arxiu del Cova, és l'exemple perfecte de la seva manera de treballar. En el mateix paper se superposen plantes, números i càlculs, lletres, detalls d'acabats, inexplicables i elegants motius recargolats en aquella acumulació poètica, obra d'art i en si mateixa. En un costat del plano li figura, sorprenentment gran, l'escut heràldic de Sicília, i quan ella formava part del regne d'Aragó i Catalunya. El motiu d'això és que l'edifici està situat a la cantonada diagonal siciliana. El fet que Pujol gravés un escut heràldic només es pot entendre a partir de la rica formació que va rebre a l'escola amb Domènec i de les pròpies reflexions sobre l'origen i la identitat catalana. Com s'ha pogut veure? La relació de Pujol amb Domènec no s'ha formulat mai en termes de dependència o d'influència mimètica. Seria totalment inversemblant. La relació es produeix a causa del flux potent de la cultura i l'educació, mitjançant les lectures, els viatges, l'escola, l'estar permanentment alerta de la realitat. És quelcom que va més enllà del taganà de cadascú, fins i tot més que el resultat concret de les seves obres. Per aquesta raó, ara, a partir de 1923, de Sabarregut Domènec, em permetré parlar dels efectes d'aquest poema subterrani en Pujol, analitzant la seva darrera obra més significativa, la font monumental de la plaça d'Espanya a l'exposició de 1929, El retorn a Roma. Quan Pujol es casa amb Teresa Gibert, se'n van de viatge de noces a Itàlia, l'any 1921. I l'estada més llarga és a Roma. La ciutat ofereix a un amant de la història de l'agricultura el ventall més esplèndid, des de l'art etrusc i romà fins al Renaixement i al Barroc. Amb la seva típica obsessió per la precisió mèdica, Pujol devia gravar la seva memòria les proporcions de l'edifici de Bolognini i Bernini i havia tindria l'ocasió de recordar-les quan el comitè director de l'exposició li encarrega la forma monumental que serà l'entrada al recinte de Montjuïc i establirà la relació amb la ciutat. Pujol comprèn ràpidament l'important paper de la cruïlla urbana de la plaça i aquesta circumstància encara la costa més a la reforma barroca de la capital romana. El monument com a pivot d'articulació entre teixits urbans, però també com a fita simbòlica i celebrativa d'una identitat històrica. Per una banda, la contribució a la ciutat, per l'altra, la contribució a la simbologia que es queia al moment. En resum, l'ordre, tant en un concepte com en l'altre. Tanmateix, sembla que la mentalitat de Pujol no inclinava a principis gaire imponents, era proactiu a acceptar un llenguatge absorbit pel sistema per subvertir-lo, posteriorment, amb la seva personal empenta. Es tracta de seguir amb atenció la pista eclèctica que escull l'arquitecte i observar en quin moment un gest ens avisa que estem entrant en el terreny creatiu. Per aquesta operació, un tema a mesura de la tesi doctoral per a Caixa Urbana sobre Pujol de l'any 1986. Pujol dibuixa dues plantes inicials, l'una a escala 1:500 i l'altra 1:100, i a la primera es relaciona amb la ciutat traçant els eixos que determinaran els punts de perspectiva del monument des dels carrers més importants, Gran Via, Paral·lel i Avenida de Maria Cristina. La ciutat mana, però, en aquest cas. La casualitat vol que els tres eixos formin angles de 120 graus, amb la qual cosa la idea original del cercle com a origen de la planta de la font comença a conviure amb una malla triangular derivada dels esmentats angles. Aquesta idea no podia ser més ambigua ni més barroca i probablement Pujol devia estar content de la trobada. Pere Casajoana, en la seva tesi, procedeix a realitzar successives seccions horitzontals des de les portes baixes fins a la coronació, com si fos un tacte radiològic,
de manera que podem captar l'aprimament successiu de l'estil Lobà fins a l'aparició dels arcs i les columnes. Tot coronat per Gegentí, Peberquer, imatge referencial inequívoca de l'inspiració romana. Aquesta manera d'analitzar el procés formatiu i controlat de la forma es complementa amb la forma compressiva que aporta la perspectiva dibuixada per Jusot, en la qual l'ingredient principal és l'aigua, representada de manera expressionista, l'únic que no es pot construir. Domènec i Montaner fa estona que ha desaparegut del relat, però la seva presència és evident com a mestre inicial d'un bon alumne de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Ara Jusot enfrenta el futur, difícil futur per ell, mirant el passat, amb aquella mirada que Domènec i Montaner havia ensenyat durant tants anys a l'escola, la mirada de l'eclecticisme positiu, que permetia als estudiants aplicar llenguatges arquitectònics ben diversos amb la condició que sintàcticament expressessin la modernitat. Són difícils d'imaginar les relacions entre les dues persones que es porten exactament 30 anys. I de moment, m'és impossible aportar més dades sobre aquesta relació. Em limitaré a posar enfrontats els dos centrats, el de Jusot, autoretrat que capta molt el seu tarannà irònic amb la signatura eclèctica Josep Maria Jusot Arquitectus, i el de Domènec amb el posat acadèmic que exigia, però amb la naturalitat de ser mans d'un geni del dibuix com Ramon Casas. Gràcies. Se'm sent allà al final, sí? Jo crec que sí, no? Amb les mans i les una mica... Bueno, primer de tot, agraeixo la invitació i escolto al doctor Joan Mercader Lullés, que per raons familiars no ha pogut venir. Felicitacions a l'equip d'Espai Aresos 1900, a l'Ajuntament per crear aquestes línies de treball, no? I potenciar tots plegats de l'arquitecte Jusot amb un enfocament tan interessant i oportú de la jornada d'avui, tot sumant-se als actes commemoratius, no?, de l'aniversari de la mort de Domènec i Montaner. I agrair també, bueno, hem estat aquesta tarda veient en el seu Jusot, el senyor Josep Maria Jusot, també agrair-li, perquè ens ha aclarit també una sèrie de temes que ara hem acabat de perfilar. I bé, bueno, haig de dir, bueno, que heu de dir, en català, he trobat molt reveladora, no?, la presentació teva, la veritat, sobre Domènec i Montaner i tota la seva visió sobre el lloc, jo hi he après molt. I potser alguns temes solaparem, però bueno, jo crec que anirà bé, doncs, perquè serviran per trobar aquests punts d'alguns de fricció, alguns de contacte, no?, i entre tots dos mestres, no?, significatius, no?, del segle passat. La meva intervenció serà com en tres parts. La primera part serà l'origen de la formació de tots dos i la relació alumne-professor. La segona part serà una mica la relació de col·legues i a tots dos professors, un director i l'altre professor, arquitectura, no? I la tercera serà el tema d'ofici, no?, d'ofici d'arquitectura, no? De tots dos, en un entorn comú, però amb unes línies molt diferents, no?, de l'altre. I finalment potser agafaré una mica de conclusions, però no sé com anirem de fer. Bueno, ja veurem. Bé, comencem per l'origen. Si comencem, diguéssim, pel principi, no?, van coincidir en l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Jusot, 30 anys més jove que ell, va ser un dels seus alumnes més distingits. A més, la seva relació va donar grans fruits, no?, després, que s'han trobat uns vincles entre la Casa Bofarull
dels Pallaresos i la Casa Navàs, que em sembla que s'ha tractat en altra jornada. Bueno, per saber quan Domènech i Montaner va començar a donar classes a l'Escola d'Arquitectura, s'ha fet, bueno, s'ha anat buscant, hem trobat... Ah, veig que no hi ha imatges que no han sortit. Bueno, hi havia unes imatges de les fotografies de l'escola. L'escola estava a la Universitat Central, ara està a la Diagonal, però al principi es compartia, era una escola petita, i estava ficada dins de la Universitat Central. Tenia unes fotos amb la Minerva, però... Llavors, aquí, en aquest document, es pot veure doncs, l'any que va començar Domènech i Montaner, no? Que aquí consta que el 1892 estava com a professor auxiliar numerari de l'assignatura de composició d'edificis i de l'assignatura de projectes. Bueno, per cursar l'arquitectura, una mica per cursar en entorn, era necessari primer passar per la Facultat de Ciències, un cop aprovades les assignatures, doncs era requisit obligatori un curs d'ingrés a l'Escola d'Arquitectura, un preparatori, i llavors Josep Maria Jujol, el 1902 és quan comença els estudis en el que es deia l'Escola Provincial d'Arquitectura de Barcelona i li van lliurar el títol el 1906. Jujol comença a estudiar arquitectura i coincideix amb Domènech, que va ser un dels seus professors. Bueno, Jujol va fer un projecte final d'estudis, que és una de les imatges és aquesta. Aquesta tarda he parlat amb el seu fill, no?, d'aquest projecte, que era un establiment termal de grans dimensions. Era un gran edifici, no?, amb una culminació torre-pedestal, com un promontori alçat sobre una mena com de gruta. El motiu cal·ligràfic, bueno, que ara no s'aprecia molt bé aquí, però era un dels temes que ell cuidava molt. Era un fantàstic dibuixant, excel·lent. I bueno, també aquí es veu com brolla l'aigua, no?, en blau. I ara un dels documents, el doctor Joan Mercader ha fet una recerca i ha trobat uns documents que són inèdits, que veiem aquí com a primícia mundial, que ha trobat aquest document, que és quan Domènech era director de l'escola, Jujol acaba la carrera el 1906 i entra com a professor numerari i va arribar a ser catedràtic. Aquí presentem aquests documents, que ara, a veure, sí. Bueno, aquí, doncs, aquest document, no?, que diu Josep Maria Jujol Llibert i en Rafael Masó, preguntava el primer, és com l'acte, no?, del projecte, o no projecte, sinó era un treball final de carrera, de l'acte assignada, doncs, als membres, no? Llavors, tenim aquest altre document, que aquest té millor lletra, que ja era una lletra molt més, diguéssim, acurada, no?, que són les actes de nombrament, que quan va acabar Jujol la carrera, va començar de seguida a donar classes a l'Escola d'Arquitectura, llavors aquí és l'acta que està signada per Domènech Montaner, quan signa Domènech, llavors com, doncs, que entra doncs, com a professor Jujol, primera l'assignatura còpia de detalles, flora i fauna, y aquí es pot llegir quedando la Junta enteramente satisfecha de dichos nombramientos, ¿no?, y sobre la asignatura de Domènech. Bueno, ahora pasaríem a la relació de col·legues. Aquí hi ha una imatge que no es veu... Agua passada per el pont, disculpin, perquè hi ha alguna imatge girada. Podria ser el passat per correu que s'hagi... No, perquè aquesta he portat... Bueno, pot ser... Bueno, demano una mica d'imaginació. De totes maneres, aquesta imatge que poso aquí, ara en aquests moments, com saben, ja, o sigui, durant l'any, el centenari de Domènech, s'han fet diverses exposicions. Hi ha una d'elles que vaig visitar, abans de saber que faria, no?, aquesta intervenció aquí, jo tenia dit i vaig provar les fotos, no són molt bones, i a més està girada. Però ara Sander ens ha mostrat els dibuixos que m'ha encantat veure'ls al natural, no?, i en bon tamany.
És un tema interessant perquè parla una mica també d'aquesta relació entre Domènec i Lluïol, no? Que presentava a l'exposició, parlant en un apartat d'eclecticisme, doncs aquests dibuixos d'alumnes, segurament de Lluïol, que crec que encara està doncs, per confirmar, però que per mi ha estat una trobada molt, molt interessant. Vaja, doncs ara ja no ho podrem ara. Però... Bueno, seguim. Un altre dels temes, diguéssim, de relació de col·legues és que com a professors, en aquell moment Domènec era director i ell era el professor, doncs es feien viatges d'estudis. No? És un tema que porta, doncs, hi ha molta tradició, perquè molt, inclús a Europa, llavors un dels viatges d'estudis que és aquest, van anar a Sevilla, aquí es pot veure en Domènec al mig, no? al mig, i a Lluïol de peu, a la part dreta, van anar a Sevilla i llavors van passar també per Toledo, i aquesta és la foto de Toledo, amb els alumnes, tots, abans dos moles, us poden fixar que van tots molt elegants, amb corbata, no? amb tots les barrenyes blanques, tot impecables. Diuen que quan van arribar a Sevilla, l'alcalde, o sigui, s'hi van rebre d'una manera molt ceremonial a l'Ajuntament, inclús va sortir, ara ens explicava el senyor Lluïol fill, no? Que va sortir al Correu d'Andalusia, una nota amb la foto, i va ser com una cosa molt, molt important, el que anessin de l'Escola d'Arquitectura, tot un grup d'estudiants, amb el director, amb el professor Lluïol, i tots a dibuixar a Sevilla, no? Per viatge d'estudis. I a la tornada, acabant de fer l'anècdota, un dels alumnes era de València, perquè abans només hi havia dues escoles, la de Madrid i la de Barcelona. Llavors tots els de la resta de l'Estat havien d'anar una a l'altra. I un dels que viatjava era de València. Passant per València diuen que el seu pare, era un... no sé, ara, no? Va convidar tots, bueno, van fer com una mena de festa, va convidar tots a la paella, i és com l'anècdota aquesta de viatge. No? Bueno, també van fer altres... Lluïol cada any anava a Tarragona amb els estudiants a dibuixar, a part que sabem, hem explicat que anaven a dibuixar per tot arreu, però el viatge a Tarragona el feia aquest cada any. I aquí volia dir també una anècdota, que ara el doctor Mercader, Joan Mercader Lluïes, que estava recopilant tots aquests materials, tenia el dubte, perquè diu, això és Tarragona, però no estava molt segur perquè no és la catedral de Tarragona. Llavors es va posar en contacte amb Josep Maria Boqueras, pobre, que esperem que es millori. Llavors va ser ell el que li va dir, perquè em sembla que va contactar amb algú altre i li va dir que sí, que la casa aquesta de persianes ara es veu que és la casa de Canonges, que és una foto antiga i que no trobaven de la feina. I ara ja passem. Ara passaríem a la tercera part de l'arquitectura, que començarem amb, bueno, una mica doncs, a la relació de tots dos en quant a l'ofici d'arquitectura, no? A l'ofici de l'arquitecte. En termes així globals, no? Es podria dir que Domènec i el modernisme i Domènec serien una sola cosa, no? Parlant així en general. En canvi, per exemple, Gaudí només se li consideren dues obres modernistes, que és el Capriccio i és també la Casa Vicenç de Barcelona. El que més és Gaudí, és una figura que no es pot considerar. I jo doncs, tampoc considerem que tingui un estil concret. Llavors, Domènec té una ortodoxia, no? Un modernisme, i jo és més rauxa, cada cosa és diferent, creativitat. Però bueno, ara volíem començar doncs, per aquesta avançada tan coneguda de la discòrdia, no? Que tenim aquesta imatge de l'abans i del després. No? És el passeig de Gràcia entre Aragó i Consell de Cent. Aquesta foto doncs, era quan la casa Matller estava construïda, però les altres encara no.
aquí podem veure una mica més detall, no? La Casa Lleó Morella, de Domènec i Montaner, la Casa Batlló, de Gaudí. Ens hem permès posar Llujol, perquè Francesca, a la façana, no? La façana de la Casa Batlló, doncs, va tenir un protagonisme, doncs, molt important. I, bueno, hi havia també, doncs, les altres cases, no? La Casa Mater, que sí que la fan. Em sembla que Domènec estava, em sembla que eren tots eren de l'any, estaven en aquell moment en l'escola, crec, no? Puigsí, Cadafal i Llullón. Bé, aquí tenim una imatge una mica neta que no és fàcil de trobar sense arbres, perquè els arbres del Passeig de Gràcia sempre tenen moltes fulletes. Bueno, a l'apel·latiu popular de la Manzana de la Discòrdia, dic una mica, tothom ho sap, però una mica per recordar, es referia una mena, com deien, com de rivalitat professional entre Domènec, Puig i Cadafalch i Gaudí, especialment a les façanes dels seus edificis. Ara bé, també hi havia respecte entre els professionals, o sigui, per exemple, aquí Gaudí, doncs es pot veure que fa una façana una mica simètrica, se'n retira una mica i, o sigui, hi havia rivalitat, però tampoc no hi havia, també hi havia companyerisme, vaja, no? Avui que ara... Bueno, llavors, el revestiment de la façana, en el cas de la Casa Batlló, no? Doncs, com deia, en Juliol va tenir un protagonisme molt important, sobretot en el colorit de la façana, no? En aquestes sous ondulacions hi havia el revestiment de trencadís de colors, amb els medallons ceràmics aplicats, etc. I a tots els puestos posa Gaudí, però nosaltres reivindiquem aquest altre nom. Ara ja passaria a una mica explicar, per una banda, en termes generals, molt massa resumit, potser, l'arquitectura de Domènec, potser massa resumit, però una mica, doncs, emmarcar el que després puguem acabar de parlar. Com hem vist, Domènec i Llujol a la docència van tenir relació, però ara veurem que en la part professional cadascú va treballar d'una manera molt diferent. Respecte a la relació social dels arquitectes, també amb la política Domènec, bueno, va tenir deleitats, en aquest cas Llujol no les va tindre. Aquí podem veure, doncs, el Gran Hotel de Palma, no?, i la Casa Fuster. Una de les característiques de Domènec era que incorporava com un cilindre vertical, no?, a la cantonada, molt treballat, però era com una característica seva, com una signatura, es podria dir, no? La Casa Fuster, que ara és hotel, és l'obra que, on haguéssim trobat la torre més espectacular, perquè havia projectat una torre que ara tenim aquí un dibuix d'una alumna, o sigui, això va ser d'una assignatura de història, que es va fer com aquest exercici, no?, de buscar el projecte original i el projecte construït, i aquest fotomuntatge, no?, que es veu en vermell, doncs realment era una torre molt espectacular, no?, que el seu edifici estava pensat com si fos un teló de fons a la perspectiva del Passeig de Gràcia, fent sortir en escena una esbelta torre de cantonada. Aquest recurs és considerat com una herència de les torres dels castells medievals recuperats pel neogoticisme europeu. Aquí tenim aquesta composició. Llavors, a la Casa Naval, situada al mig, també es pot apreciar el cilindre vertical a la cantonada i també a la Casa Lleó Morera, no?, que es pot veure a la dreta. Un tema diferent també respecte de l'obra de Llujol, com es podia dir, doncs, que quan va fer l'Institut Pere Mata va ser, entre cometes, com un laboratori de l'obra de l'Hospital de Sant Pau. O sigui, el que provava a Reus, després milloraria a Barcelona. Domènec ha tingut aquesta segona oportunitat, o sigui, sovint treballava amb aquest sistema de prova-error, com podríem dir, no?
Una excepció en el tema de la Torre és el Palau de la Música Catalana, que allà no hi va incorporar la Torre, la cantonada la va fer així, ondejada i amb la decoració, evidentment, però la Torre característica no. Llavors aquí hi ha una teoria, no?, del doctor Joan Merca de Grulles, que ara exposaré, que ell considera que l'ampliació que va fer Busquets al Palau de la Música, la foto aquesta de l'esquerra, hi ha un homenatge implícit, no?, de Busquets a Domènech, que era aquesta torre que marca l'entrada per on accedeixen els artistes que actuen al Palau. Podríem dir que Domènech no crea escola, que la seva obra prové d'una escola definida per un moviment europeu, a l'Art Nouveau, Liberty, és el nom Barguant, no?, en aquest moviment, el Domènech, a nivell de Víctor Horta, Otto Wagner, a Viena, poden estar al mateix nivell, però ell és local i se suma a un moviment que existeix, no?, a Europa. I ara passarem a Llujol, que és completament diferent amb el tema professional, no?, que mai repeteix, que treballa amb falses asimetries. L'obra de Llujol la podem considerar com un magisteri, la que hem estudiat una mica més, no?, ja que comença amb ell i de moment encara no ha acabat, perquè ha tingut molts seguidors notables a Llujol, no? Miralles, Enric Miralles amb les seves obres, Llinars amb les seves interpretacions, gran reconeixement de Llujol, no? L'edifici del Parlament de Edimburg de Miralles treballa avui a Escòcia i al Teatre Metropol, es podria dir que Miralles li estava fent un homenatge també a Llujol, no? No només per les formes dels pilars i de les obertures, no?, que veiem aquí que són evidents, sinó per la concepció mateixa de l'edifici. Miralles es va inspirar també amb l'aigua, amb els vaixells, a diferents nivells. Governari després va interpretar coberta, però bueno, això seria objecte d'una altra xerrada i ara no volia allargar. No? També en el disseny de mobles, aquí al despatx de la Casa Bofarull, ara hem vist també uns mobles fantàstics, no?, a la Casa Andreu. Bueno, són mobles fets especialment, no? Es pot veure com Llujol buscava com la particularitat de cada peça, oportunitats diverses, replecs, sorpreses, i Miralles, no?, amb aquesta taula que es diu la taula inestable, doncs també treballa en sentit similar, amb calaixos amagats, amb coses i parts que s'aixequen. Quan ho dic, que la sensibilitat i creativitat amb el colorista icònic Van del Paraguay, exemple de reutilització, a més, reciclatge, elevat a art, no?, la Casa Batlló, o l'extraordinari llegat gràfic, no?, com aquest dibuix fantàstic que sembla un quadre, però no ho és, que vaig tindre l'oportunitat de veure fa 15 dies a l'Arxiu Llujol, que me'l va ensenyar el senyor Llujol. És un tamany que igual té, no sé, quasi 2 metres, jo crec, per 80, impressionant. I bueno, en fi, per diure, doncs, que la col·laboració de Josep Maria Llujol aporta com una llibertat més gran en el treball, no?, amb els materials, amb la intensitat, amb els efectes. I ara, com no, doncs, també fer referència a la Catedral de Palma, no?, que Sander també ens ho ha comentat, que bueno, va ser tota una aventura, realment, no? El jove Llujol va portar la seva creativitat i colorit d'una manera molt singular, no? Hi ha una anècdota que ara també m'ha aclarit amb el senyor Llujol, que alguns diuen que ell tirava pots de pintura contra la silleria, o silleria, o es diu carreu, no? Carreu de la cor, em sembla que es diu. Doncs, i no és així. Jo pensava que era així, perquè en molts llocs està escrit, no. Ella potser posava un polsell amb molta pintura i després deixava que baixés sola i després anava reconduint, o sigui que era una cosa que era elaborada per ell, no era qualsevol, no? Però no s'hi van entendre i els hi van fer fora, llavors no van poder acabar a Gaudí i ell, bueno, de fet l'obra era de Gaudí, jo sempre poso també al costat, però perquè no tenien aquesta manera de treballar, llavors, però van
que va, doncs és fantàstica. Bueno, aquí també tenim un segell, no? Aquest segell que quan van fer parròquia de la Sagrada Família, doncs li van encarregar el Jujol i tampoc van entendre que un segell pogués estar d'aquesta manera que no s'entenia el que posava. I segurament Jujol ja segell pensava en Sigilium, no? Algú que és com un secret i això tampoc ho van tenir, en fi. Bueno, aquí també tenim la, bueno, la seva intervenció a la Pedrera, no? Que va ser, bueno, ja per tots és que és molt coneguda, de fet, no? De fet, de les feines artístiques en ferro, no? És una, o sigui, la seva, amb la seva, diguéssim, manera de treballar, no? amb el tema del ferro, que ho va fer, m'han dit que amb les seves mans, amb un taller, però sí que hi ha algunes baranes que es veu una mà, una altra mà, però és una mà que està dirigida. O sigui, ella estava allà, molt atent, no? Però bueno, aquest no és tema de l'Homènec i tampoc em voldria estendre, no? Bueno, doncs, perquè es vegi com l'obra de Jujol, hem agrupat algunes obres, es pot apreciar clarament, no, amb això i això, que són tot obres diferents, que no hi ha un estil propi, no? Que no hi ha cilindres de cantonada, ni, o sigui que és tot, o sigui que cada edifici és un món, no? I bé, bueno, ja per acabar del tot, que ja no podia estendre, no? Alguns apunts, no? Com conclusions, com una mena de conclusions, no? Que la part de docència va compartir experiències plegats. Domènec va, diguéssim, fitxar a Jujol, no? I ell estava molt content. Van compartir passions, viatges, no? En la professió, doncs, cadascú va fer camins diferents, no? Com ho hem dit. Després, també, llegeixo perquè així no em deixo res. O sigui, l'obra de Domènec, ara bé, té un estil, no? Un estil definit del nivell dels intel·lectuals europeus, no? Seguint les tendències, ortodox, segueix un estil del moviment del modernisme, que existia a Europa, que es va sumar ell brillantment, no? Com dèiem, o sigui, es podia considerar com un director d'orquestra, amb grans solistes, i va treballar amb bons ceramistes, amb bons artistes, no? I en canvi, Jujol, en comptes de ser com director, seria el director d'orquestra, però amb un solista, no? Seria ell, no? Que, com diu el seu fill, és un arquitecte que començà en època modernista, però que no admet els cànons del moment, no? I avança cap a formes noves, simples i funcionals. Alguns consideren precursor de les avantguardes, no? Com ja ha comentat Sander, no? Com el surrealisme o la còbera, no? Sens dubte és precursor de l'arquitectura sostenible, no? En molts temes. I en l'actualitat segueix aflorant l'obra d'arquitectes també distingits, no? No sé, ja per acabar de tot, dir que així com Domènec el considerem ortodox, no, jo ja podem dir que segueix una línia irracional, estones mística, es considera un magister, no? Tenim el llegat d'Enric Miralles, no? Que veu l'obra de Jujol com un de pensament manual, diu ell, de les coses que es pensen i es fan al mateix temps. Diu, Guinars, ens va dir a una conferència fa uns mesos, no?, que va venir a l'escola, el vam convidar a la càtedra de Jujol, i va comentar a la conferència que veu l'obra de Jujol com quelcom destinat a desaparèixer, però que no desapareix. Llavors, bueno, i en fi, en aquesta línia, doncs, estem amb la càtedra de Jujol de la UPT fent difusió, investigació de Jujol, amb el suport també de l'Arxiu Jujol, no? Que s'ha sumat, doncs, a la important divulgació que es fa des d'aquí, no? En l'organització de les jornades modernistes. Gràcies.
gràcies per les vostres aportacions, per la vostra mirada, per com d'alguna manera ens heu ajudat, si més no, a entendre i a plantejar, diguem, aquesta dualitat, parlat d'aquesta convivència, parlat de molts dels aspectes que giren al voltant d'aquest període del clau, però per començar una mica el debat, al qual qualsevol que vulgui d'alguna manera fer una pregunta o aportacions, per tenir-me obert, és per intentar deixar una mica més allargar aquest col·loqui i l'interès que ens pot suposar. Com heu dit, heu parlat d'un context històric, del modernisme, de l'art nouveau a França, de les tendències que s'han arribat d'Europa, d'un Domènec Montaner que sembla que recollís molt bé, no?, tot aquest estil, no?, en bons professionals, etc. I també parlem d'una convivència de talents, diríem, en aquell moment, com arquitectes, com seran el Pujol i el Gaudí. Que ens hem situat tècnicament, segurament, més a fons, estudiant molt més a fons en aquesta versió, diríem, ja més fora del modernisme, és a dir, com recursos d'un canvi o d'una línia d'arquitectura nova que ja forma un salt o que ja planteja un salt dins d'aquest mateix període. La pregunta seria, és a dir, dins d'aquesta convivència on d'alguna manera mantenen col·laboracions, treballen junts, comparteixen la docència, les idees, la teoria, com és possible que el modernisme, entès des del punt de vista de Domènec Montaner, té aquesta estrenologitat i aquesta continuïtat, Gaudí també, però què veiem és un moment en el qual els arquitectes d'alguna manera lluiten per aquest caràcter autònom, per aquesta autoria, penso que és potser el principi de l'inici, en el qual se vol reconèixer d'alguna manera la figura artística del personatge al darrere de les obres. Com és possible que tot aquest abans que hem descobert i que ens ha costat molt de trobar amb Pujol hagi d'alguna manera ralentitzat tant a posteriori, en les maneres de pensar i d'entendre l'arquitectura. No sé si s'explica la pregunta. És a dir, sembla que ens han deixat enlluernar per aquella part escolendolosa, per aquella part, evidentment, notòria i rellevant a tots nivells i per un canvi important com la porta d'un any important a l'història de l'arquitectura i sobretot el modernisme a Catalunya. Però sembla que totes aquestes iniciatives, no sé, potser ara jo vaig dir una cosa que no sé si no l'havia convençut, però que el propi Gaudí és un arquitecte que reconeix tardíament. És a dir, com és que aquests punts tan importants del canvi i que suposen un pas més, normalment la història ens ha avançat a la història a partir, diríem, d'aquests canvis. En canvi, justament en aquest treball d'estil, d'arquitectura, però també, com heu dit, de moviments que després d'alguna manera expliquen aquests estils i aquesta tendència, s'hagin vist tan ralentitzat. No sé si això és la qual. A veure, ja ho diu aquí, no?, una mica, jo més o menys, després de l'època forta del modernisme ve el noucentisme, i també ve amb força. Dura poc, però arriba amb força i s'encrenta. La ciutat de Barcelona és molt present i és l'època de l'exposició de 29, i això, bueno, Jujol té l'aptitud, no?, de fer aquest pont, apropiant-se una mica, bueno, fer de camaleó. Sí. No sé, suposo que hem parlat, no?, amb Lluís. Però de manera creativa i personal i impulsiva, no?, jo crec, Jujol li considerem molt més impulsiu que el Domènec, que és sòlid i més institucional, no?, la cosa de ser edificis. I jo crec que la troballa que acusa Lluís Domènec i Girbau aquí, aquesta font, que
quan ho veus de primera, de primera vista, suposes que és una cosa que correspon tant a l'autogonalitat i tal, i després et dones compte que és un triangle. Això és molt genial, no? Però bueno, Jujó és l'expressió que s'ha tingut que, bueno, assumir que el modernisme ja havia passat. Havia vingut el temps per fer altres coses. I clar, després Espanya se submerge en l'època negra i de l'oblit total. Llavors, sí, ha sigut poc de temps curt, però no per això no podem aprendre ara dels valors i de la metodologia, no? Perquè òbviament mai tornarà. Poden trobar semblances amb miralles, però no tocaria tampoc que tornessis, que tornés. Però jo crec que l'eclecticisme, que Lluís Domènech Llarbau aquí destaca, és una virtut molt important avui en dia també. És que hem de ser creatius i hem de deixar-nos de purismes ideològiques i dogmes que no, a l'entendre de Bonar, parlo per part del despatx, no? I del congrés que vam tenir amb els socis, que no té molt sentit i no ens dona les armes per respondre a les necessitats. Hem de ser capaços de combinar llenguatges que poden semblar contradictoris i és molt probable que això, estem bastant segurs que d'això surten les respostes massa lleis. Aquest eclecticisme que té una connotació una mica negativa dintre de les historiadors d'art, potser, jo crec que bueno, el modernisme internacional ha fet mal, en aquest sentit. Jo li tinc molt d'apreix, francament, i encara volem anar a les baixes que... sí, me recordo que la Roger Amador en algun moment quan la van dir, però sou molt eclèctics, no?, amb la vostra obra. Ella no podia fer més que somriure. Ara que dius això, precisament una de les coses que va dir Llinàs, parlant de l'arquitectura de Jujol, era que és una arquitectura que fa somriure, precisament. Que, realment, clar, ell, jo crec que potser no ha estat tan conegut perquè ella, al millor, o sigui, quan hi ha una obra que és singular, no?, costa més de que la gent l'entengui, no? Llavors ell va fer, jo crec que en el fons disfrutava, el poder treure-li partit a coses, coses que no tenien valor, no? Segurament perquè tenia clients pobres, no? Això tothom ho sap, no? Llavors havia de fer, no?, havia d'enginyar-se-les per fer coses amb pocs recursos, no? I és precisament això, potser la gent, no sé, la gent busca més, doncs, coses, no sé, obres més icòniques, més, busca més un moviment que ja està com establert, no? I això segurament és perquè no ho coneixia, perquè ell no crec que tampoc ni li preocupés, doncs, fer massa publicitat, perquè no era, no crec que fos una persona d'aquestes que volgués, no, fer. I en canvi la gent quan ho veus, no?, quan ho coneixes, o quan ho fas veure a algú que no ho coneixia, quan ho descobreix, realment és impressionant, no? I és, precisament és això el que hem de fer, no? Perquè és que no és gens conegut, no? I realment, bueno, hi ha molts temes. De fet, és veritat, jo vinc del món de l'art, és a dir, estic ara aquí parlant amb dos arquitectes, una línia de professional de treball, sí. I és veritat que jo m'aproximo al Jujol des d'un punt de vista molt més intuïtiu, a partir d'una experiència de coneixement, de relació visual, etc. No? I jo ara,
pensant una mica el que ens està dient, és veritat que per parlar de Jujol o per descriure Jujol no pots obviar d'alguna manera el que ara ja es coneix com l'arquitectura onírica, no? aquesta cosa d'alguna manera testimonial que deixa latent un relat, no? Una història sobreexposada a partir dels significats de lo que transmet, una arquitectura fonamentada en aspectes com l'expressionisme, és a dir, parlant els dos ponents de lo que va estar els moviments d'alguna manera de les avantguardes, com puga ser inclús, jo he dit sobre el dadaïsme en Jujol, però també sobre l'art pobera, no? Aquesta manera d'aproximar-se a l'objecte, simplement per la seva forma, per la seva textura, pel seu sense cap tipus d'intensitat o de càrrega, de buscar manipulació o càrrega expressiva. Jo ara em pregunto, realment s'han trobat en una situació en la qual han pogut acabar revisant o explicant Jujol perquè han començat a tindre moments històrics que ens han començat a donar, diríem, els qualificatius de l'expressionisme, del dadaïsme, de l'art pobera, del simbolisme, és a dir, de l'expressionisme, és a dir, que d'alguna manera ens han donat els arguments justos o entenedors per poder, si més no, explicar aquest significat tan avançat al seu moment, tan precursor, i a la vegada tan ple de significats i de continguts. No sé si per aquí podríem trobar alguna relació. Precisament amb l'expressionisme tenim un cas com molt clar, no? Que és la casa, no? de la Diagonal en Sicília, no? No, sembla que no l'has vist jo, no, jo crec que no. Aquesta és un exemple, no? No, em sembla que la tenies per al seu. És un exemple molt clar de l'expressionisme. Quant a surrealisme, bueno, tothom ja sembla que és ben conegut que Dalí era un fan de Jujol. Llavors, podem veure des de... Hi ha qui diu, no?, que a la casa, a Can Negre, doncs, hi ha els bigotis de Dalí, que es va fer el bigoti, no?, pensant en la casa. Ah, mira, aquí tenim exacte. Aquest és el plan, tenim, no? Sí. Tenim aquí una mica la... A veure, jo no sé si tots aquests corrents artístics dels centres europeus que eren també d'una interrelació d'artistes amb un cert discurs homogeni, si podem unir-lo tan directament amb Jujol. Jo no participava, per lo que em consta a mi. Llavors, són aquestes coincidències en el temps. A veure, un altre cop, el que Lluís Domènech aquí també explica, no? Que la Casa Planell abans no estava concebuda així, estava ple d'ornaments. Falta diners, ho buidem o ho desmudem, es diu així, i ens quedem amb aquest Mendelssohn. Llavors, són coincidències, bueno, han de ser fruit d'un esperit del temps, segurament, no conscient, crec jo, però bueno, són coses que fluen, carmes que van per l'aire, per tota Europa. Intuïcions, no? Jo crec que també treballàvem molt per intuïcions. Sí. El fet que Domènech i Montaner era un arquitecte de Barcelona i Jujol era un arquitecte dels Pallaresos que havia viscut i treballat des de l'origen de la terra, coneixedor. No se sent? Perdoneu, El fet que Jujol, d'alguna manera, a diferència de Domènech i Montaner, vingués d'un altre context, d'una formació diferent, d'un treball molt més... d'una experiència familiar i viscuda més en contacte amb la terra, etcètera. Penseu que no deixa de ser també una certa eina de llibertat en quant a la manera de creure en si mateix, és a dir,
d'un valor afegit que li dona l'autoritat, perquè sí que heu comentat que deixa en tot moment, troba les solucions a cada moment, s'adapta a cada moment, s'adapta al projecte, s'adapta al client, resol el pressupost, etc etc. Però hi ha una cosa molt important, que és que no baixa el seu criteri, és a dir, no decau en cap moment la resolució formal de l'obra. No sé, em sembla que, és a dir, continua resolvent sense mitjans allò que ell vol dir, no? I això em sembla a mi que és un exercici de creativitat immens, però també un valor com a professional important. No n'hi ha petits encàrrecs. El fet que Domènec opera des de la gran ciutat, coincidint amb l'exposició, i té uns clients que venen d'un estrat social molt consolidat, no? Molt alt, i que té clients corresponents, i bueno, només acabar amb l'Hospital de Sant Pau, no? No vol dir, cooperant en l'altre context, no recobrim la creativitat. Els fruits són d'escala més modesta, però per això no menys virtuosos. Bé, no sé si algú del públic també vol fer una pregunta. Aprofitar ara el moment. Bueno. Sí? Te passo el micro o... Hola, bona tarda. Jaume Garcia, periodista del Tots 21. Tenim una secció de Jujol amb el nostre dia digital. Aprofito per fer aquesta cuina publicitària. Ens hem de voler visitar. És el Tots 21, Tarragona 21. Una cosa que sempre m'ha rondat pel cap és com els clients acceptaven l'obra de Jujol. Tan fàcilment, no? Jo també em sorprenc com els meus clients accepten. Jo m'imagino que dins d'un context aquí era conegut, no?, el modus operandi, que després no n'hi ha cap compromís possible, crec jo, no? Jujol no crec que es deixa moldear. Domènec potser era més àgil, eh? Domènec era més oportunista. Jo crec que hi ha una certa confiança en Jujol en algun moment, que els seus clients li permeten fer lo seu, sapiguent també que amb ell no n'hi ha més remei. M'imagino, eh? Bueno, jo també m'ho pregunto, però també veig que no tots el van acceptar, perquè el van fer fora de la... O sigui, i jo crec que també va tenir, entre cometes, sort, perquè una de les primeres obres va ser per la seva tieta, no?, que va ser la casa de la Torre de la Creu a Sant Joan d'Espí. Llavors, això, bueno, clar, la teva tieta, doncs, jo crec que és més fàcil vendre, no?, les coses, que va fer aquesta torre, bueno, una casa parellada, que era d'estiu, no?, llavors va fer una per ella i al costat una per llogar, no?, amb aquesta idea de que una, diguéssim, financiava l'altra, no?, però això va ser també un tema molt innovador d'ell, no?, que tampoc era usual fer aquestes altres cases i a part ja de l'arquitectura en si, no? Però clar, l'arquitectura en si ja va ser molt innovadora. El poder vendre la seva tieta, que va fer la coberta, les cúpules aquelles, amb un vidre que era de la fàbrica del costat de Cornellà, però eren trossos de blindar dels sobrans d'allò. Com li pots vendre a un client normal que espera, doncs bueno, jo renuncient, tot... A la teva tieta dirà, bueno, va, vinga, va, no, és diferent, no? I suposo que això, clar, va fer una obra tan espectacular que després això potser li ajudava a que els altres, dic jo, és que no sé, perquè jo també
penso que és molt difícil vendre, perquè a més a les escoles no ens ensenyen a vendre, ens ensenyen a fer els projectes, no després a vendre, no? I quan fas algo tan innovador, realment és molt difícil. Ara sí que hi ha concursos, és diferent, perquè ara es fan concursos d'arquitectura, llavors sí que llavors pots fer, no? Però en aquell llavors jo li trobo un mèrit impressionant, realment. És interessant la pregunta. No sé, si, no sé, potser també estava molt ben relacionat en el sentit de que l'aval d'arquitectes com les col·laboracions que podia vivir en aquell moment, no sé, has tingut i van poder ser d'ajuda. Bueno, a mi, només acabar, a mi sí que m'agradaria dir una cosa i realment és que continuem vius en tot el treball de Jou, sobretot en aquest cas. És a dir, que no deixa de ser, d'alguna manera, un referent avui en dia dins de l'art contemporani, però en artistes com el Pere Jaume, altres artistes que estan aportant contingut, coneixement, ajudant, pensant, ampliant d'alguna manera aquest legat. I crec que això és una cosa que el fa gran, una cosa que manté viu i que realment és un talent a cuidar. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, evidentment, però abans de donar-vos les gràcies, jo m'esperava a veure si hi havia alguna altra pregunta més o menys, perquè jo volia fer una d'intervenció. I us demanaria, sisplau, que activessis el teu PowerPoint, la teva explicació, la segona fotografia, sisplau, a veure. Simple ciutadà que és un mero aficionado i una cara que apassionat de la història, però que no tinc ni punyetera idea comparat amb altres, evidentment, no? I jo sempre intento tirar cap a casa, tirar cap al meu poble, no? I entenc que això, segons el que m'has dit tu, era un projecte, diguéssim, de final de carrera. Es va arribar a executar això? No ho sabeu. Només es va quedar amb dibuix. Es va quedar amb dibuix. Bueno, només dic, però va ser un projecte molt de dimensions importants. Va. Perquè, clar, una cosa és fer una casa i això té unes dimensions impressionants. O sigui, però lo important és que la pregunta, en tot cas, és si es va arribar a executar o no es va arribar a executar. No es va arribar a executar. I és un treball, entenem, de fi de carrera d'un estudiant que acaba a la universitat i, bueno, i fa el seu treball. Això, aproximadament, podríem datar, veig aquí, 1906. Sí, 1906. Vale, perfecte. Jo he trobat, des del meu punt de vista, un simbolisme que vull donar a veure què en penseu, no? Jo quan he vist el primer flash d'això, he vist allò. És dir, la culminació de Can Bofarull, inclús si no l'Àngel, vale? Podríem dir, bueno, pues, mira, tenim una creu, això d'aquí no es veu ben bé què és, també podria relacionar inclús amb el campanar, que vam tindre l'oportunitat de tindre la conferència de la Mònica, amb el lleó i la creu occitana, no? Però un altre costat, m'has dit que això és un au amb aigua, veritat? I això va fer el 1906. A Cabo Farull tenim un drac amb l'aigua, amb les ales obertes també. Potser allò que va voler fer aquí després ho va portar al nostre poble espanyol. Podria ser, sí, podria ser. Una presentació fantàstica. Pues, per què no? La Mònica va tindre la idea de relacionar a la veleta aquella amb els càters, perquè no, també li vaig dir, escolta'm, quan van fugir els càters van baixar per aquí i nosaltres diuen que venim del Pallars, i els càters van vindre pel Pallars. Sempre podem trobar una relació. Bueno, a banda de la broma i la curiositat, moltíssimes gràcies a tots tres. Ha sigut per nosaltres un plaer
escoltar-vos i sobretot aprendre de vosaltres. A tots vostès, moltes gràcies per la vostra assistència. Un altre cop, maleït futbol, en aquest cas, encara que a mi m'agrada molt el futbol, però en aquest cas, maleït futbol. Recordar-vos diverses coses. Primera, com més, com sempre, avui tenim la degustació de vins del nostre celler de Bràfim. Recordar-vos que aquesta era la darrera conferència. El divendres, dia 3, tenim la sessió inaugural del que és pròpiament, encara que l'Elia es fotrà la bronca, de la fira, d'acord? Amb l'entrega de premis, aquest any s'ha instaurat dos premis, ho desvetllarem el dia 3 de què van aquests premis, d'acord? I ja el 4 i el 5, la grossa de Nadal, no? El gordo de Navidad, que és el carrer i portar la nostra il·lusió al carrer. Com no pot ser d'una altra manera, com s'ha fet històricament les jornades, permeteu-me que us faci entregar un petit detall de l'Ajuntament dels Pallaresos als conferenciants. També gràcies. Manel, gràcies. I encara hi ha una altra cosa, un petit detall, que tindrem que canviar el nom d'un, però bueno, són uns petits certificats, diplomes de l'assistència de la vostra col·laboració amb nosaltres, d'acord? I, bueno, moltíssimes gràcies. Bona tarda.